Benvinguts i benvingudes a La història que no sabies, el podcast on de vegades desenterrem els capítols més curiosos i èpics de la nostra història. Avui viatgem al cor de Catalunya, a l'any 1808. Ens trobem en un moment d'ebullició, i no només pels canons francesos, sinó perquè la resistència catalana estava a punt de fer història, i tot gràcies a un tambor. Avui parlem de la llegenda i també la realitat del famós timbaler del Bruc. L'any 1808, Catalunya tremolava, i no només per les botes dels soldats francesos que avançaven territori avall, sinó per una sacsejada històrica que havia de canviar moltes coses. Napoleó Bonaparte, aquest emperador petit d'alçada però gran de projectes imperialistes, havia decidit fer-se amb Espanya i col·locar-hi el seu germà Josep al tron, com qui posa un llibre amb el col·locat a la prestatgeria. El poble, evidentment, no es va prendre la invasió com un detall simpàtic i a tot l'estat van començar a formar-se focus de resistència. S'iniciava, doncs, la Guerra del Francès o la Guerra de la Independència i en aquest context, a Catalunya, es produiria un dels episodis més singulars i llegendaris del conflicte, el del timbaler del Bruc. Ens trobem al mes de juny de 1808. Les tropes napoleòniques avançaven amb decisió. El general Schwartz dirigia un contingent francès que havia d'assegurar el control de la Catalunya interior. Posa direcció cap a Lleida i Saragossa amb ordres de castigar Manresa i Igualada, la primera per la crema del paper segellat i l'altra per la seva situació estratègica en el camí ral. Els efectius francesos eren 3.800 homes, bàsicament italians i suïssos. Per arribar-hi passa pel Bruc, una zona de muntanyes escarpades i prop de Montserrat. El 6 de juny comença, doncs, la batalla del Bruc. Els francesos, convençuts de la seva superioritat, esperaven una resistència testimonial, però no comptaven amb la determinació dels miquelets, sometents i pagesos armats que els estaven esperant. El 14 de juny de 1808 va tenir lloc la segona batalla del Bruc, molt més important des del punt de vista militar i on el factor sorpresa ja no hi era i les forces franceses eren molt més importants. A mig de la batalla van començar a sentir un soroll de tambors. La llegenda, perquè sí, aquí hi ha llegenda, ens parla d'un jove anomenat Isidre Llussà i Casanovas, nascut a Santpedor. Aquest jove, enmig del caos de la guerra, va agafar el seu tambor, possiblement amb més coratge que sentit comú, i es va plantar a tocar-lo. El que semblava un gest simbòlic, gairebé poètic, va tenir un impacte que ningú no podia preveure. El so del tambor, amplificat per les parets rocoses de Montserrat, va ressonar amb una força tan impressionant que les tropes franceses van creure que s'apropava un gran exèrcit. L'eco de la muntanya va fer la seva màgia acústica, multiplicant el ritme bategant del timbal com si es tractés d'un exèrcit sencer marcant el pas. Alguns relats asseguren que els francesos, desorientats i convençuts que estaven envoltats, van començar a retrocedir al creure que tenien la batalla perduda. La batalla del Bruc va acabar amb la retirada del temut exèrcit imperial. Com és d'esperar, la figura del timbaler del Bruc va passar ràpidament al món del mite popular. Tant és així que al segle XIX, en ple auge del romanticisme i del catalanisme emergent, la seva figura es va convertir en símbol de resistència, coratge i identitat. Ara bé, també cal posar-hi una mica de seny historiogràfic. Molts estudiosos posen en dubte la veracitat estricta de la llegenda. No hi ha proves concloents que l'Isidre Llussà fos realment al Bruc aquells dies. Diuen també que per aquella època ja devia tenir uns 17 o 18 anys i que per tant hagués format part del mateix exèrcit. Tampoc que l'eco del tambor tingués realment l'efecte psicològic que s'explica, però el que és segur és que ha acabat convertint-se en un símbol important per la identitat i la memòria col·lectiva del poble català. De fet, la llegenda del timbaler ha estat immortalitzada en monuments, escultures i commemoracions, i la seva figura ha aparegut a llibres, revistes, obres teatrals i fins i tot en cançons. És una història que, tot i les incògnites, continua emocionant perquè ens parla del poder dels gestos petits en moments grans. I què va passar després? Doncs després de la victòria del Bruc, els francesos no es van rendir i la guerra va continuar durant uns anys més. Sobre Isidre Llussà, el timbaler, la història no ens ofereix una resposta clara. Alguns diuen que va seguir amb la seva vida, potser treballant de jornaler, potser lluitant en altres moments de la guerra. El seu nom va caure en l'oblit, però el mite va créixer al seu voltant com una història que es transmet de generació en generació.
Sí, com sigui, el timbaler del Bruc va convertir-se en un símbol de la resistència catalana, recordant-nos que de vegades no calen grans exèrcits ni armes imponents per desafiar l'impossible. Amb un tambor, una muntanya i una mica de sort es poden aconseguir gestes que ressonin com un tambor durant segles. Ens veiem ben aviat amb més històries que potser tampoc sabies. Fins aviat!